Quin goig veure tanta gent bonica avui així. Bon dia a totes i a tots. I mireu, no s'ha presentat esmena a la totalitat i això és bo. Això és senyal de que, evidentment, tot el món en esta cambra reconeix que després de 20 anys d'una llei obsoleta, assistencialista, on fins i tot encara podíem llegir la paraula beneficència, calia ja una nova llei. No podíem esperar més, no devíem esperar més, senyories, i agraïs que en esta cambra tots els grups parlamentaris això ho hagin tingut clar. Evidentment, haver demanat la devolució al Consell d'una llei que ve tan treballada, tan participada, hagués sigut un menyspreu, ja no cap al Consell, sinó també cap a les institucions, entitats, ONGs, associacions, col·legis que haveu participat activament en aquest projecte de llei. I m'alegre. M'alegre per ells, per elles, per vostès, per totes i per tots que eixa ombra de l'esmena a la totalitat avui no planteja sobre esta trona. Perquè tenim al davant la llei més important que ha passat per aquestes Corts. Jo dic sense rubor, la llei més important que ha passat durant aquesta legislatura. Segurament no serà la més bonica. Segurament no es poden comparar amb la llei d'infància on els xiquets i les xiquetes han pres en aquest Parlament la paraula. Ni tampoc la llei més emotiva, quan el meu company Fran Ferri parla des del cor. A nosaltres, els que estem en aquesta llei, ens toca parlar de serveis, de ràtios, de prestacions, d'inserció sociolaboral, la llei de la funció social de l'habitatge, la llei de la salut, la llei de l'horta, totes elles importantíssimes, però cap d'elles canviarà tant l'estructura de les persones com aquesta. Cap d'elles pot dir que crea equips multidisciplinars als ajuntaments per atendre les persones de la millor manera possible. Cap d'elles ve a significar tan clarament com aquesta llei que els valencians i valencianes tenim drets. Tenim sanitat, tenim educació, tenim justícia, però amb aquesta llei també tindrem el dret exigible a uns serveis socials adequats a les necessitats de les persones. A la quarta pota, senyories, d'això es tracta avui. Els serveis socials, la inclusió, prenen avui la paraula i es configuren els vora 150 articles. Canviarem el panorama per un molt millor. I ahir espere tindre l'acord dels grups polítics vistes les esmenes presentades a aquesta llei, que òbviament portaran debat i tant que portaran debat. Segur que així debatrem acaloradament sobre la iniciativa privada, la concertada, les diputacions, o fins i tot podem parlar hasta del títol de la llei, però estic segura que al remat li donarem al País Valencià una molt bona llei. Per últim, jo quan era regidora del meu poble, i en plena crisi econòmica i sobretot en plena crisi humanitària, agarrava la llei del 97 i buscava solucions. Buscaven aquests papers de la llei del 97 que algú me poguera dir que podia fer amb aquestes persones que venien i que necessitaven de l'atenció dels serveis socials. I no la trobava, no trobava cap solució en aquesta llei. Per això vaig decidir presentar-me un dia a unes primàries per a ser diputada i poder m'emprendre el treball d'elaborar una nova llei de serveis socials. I els dic, senyories, que avui estic molt més a prop d'aconseguir aquest somni. Així que beneïdes siguen les 540 esmenes presentades que es permetran seguir parlant d'aquesta llei i espero comptar amb tots vostès. Moltíssimes gràcies. Gràcies. Gràcies, senyora Álvaro.